cago.
diuen que es feia servir per la gent quan estava construint la casa i havien de fer alguna cosa d'una manera col·lectiva, ajudar els uns als altres, i que llavors el que es feia per pavimentar o per realment assentar tota la base, el que es feia un cercle, o una espirada en aquest cas, una oberta, i el que feien és s'agafaven tots a les mans i com és una cosa, és una dansa com a molt d'unió, va bé? Bueno, això no ho malinterpreteu, Llavors, tota la gent el que feien és anar trepitjant fort, anar trepitjant perquè quedés com la casa ben assentada.